Tens dades o percepció de si hi ha un increment d'un sentiment republicà a la resta d'Espanya o no? El tema de les eleccions belgues, Bèlgica he de recordar que és el país, no sé si del món, que ha estat més temps sense govern. És a dir, els belgues estan acostumats a viure sense govern. I per tant, quan els planteges als belgues temor per què passarà tant, riuen, perquè ells estan acostumats a no tindre govern i no entenen que ens cal fer el camp de la manera que ens la cal fer. És obvi que el nou govern siga el que siga, com que la majoria demogràfica és flamenca serà dominat pels flamencs i per tant ahir no hi haurà cap problema. He de dir que els valons no estan en contra. És a dir, no és que els flamencs estan a favor i els valons en contra. És que els flamencs estan molt a favor. Però els valons no... De fet, el president Puigdemont viu a Valònia, no viu a Flandes. Que en aquest sentit, Espanya no té ningú a Bèlgica, diguem, a favor. El tema de les llistes unitàries, a veure si soc capaç d'explicar-lo bé, perquè és complicat. Jo crec que no n'hi ha victòria sense unitat. És impossible. És impossible. I per tant, jo crec que les llistes unitàries són un instrument per la victòria. Com de fet es va demostrar la proclamació de la República, naix de Junts pel Sí més la CUP. Dit això, jo crec que no hem de perdre ni un minut més discutint de llistes unitàries. Esquerra Republicana no vol, s'ha acabat, no perdem el temps. I m'agradaria aclarir el meu posicionament respecte a això. Jo crec que la suma multiplica. Crec que l'experiència ho ensenya. Però també crec que els partits polítics tenen dret a poder guanyar. Jo crec que Esquerra Republicana s'equivoca. I el que li està passant a l'Ajuntament de Barcelona és una prova claríssima. Ara, dit això, defense i defensaré davant de qui siga que Esquerra Republicana té dret a guanyar les eleccions i que Esquerra Republicana té dret a que el seu candidat sigui president de la Generalitat i que Esquerra Republicana té dret a anar separat. Jo això no ho puc discutir. És que em sembla ridícul discutir això. I per tant, si el seu partit considera que la millor manera d'arribar a la independència és tenint un president d'Esquerra Republicana, em sembla indiscutible que s'han de presentar per separat. No veig com podria argumentar jo en contra d'això. Jo no ho crec. Jo crec que s'equivoquen, però tenen tot el dret del món a equivocar-se. Jo no... A mi crec que a vegades, per part de gent que no és d'Esquerra Republicana, n'hi ha una agressivitat cap a Esquerra Republicana que no està justificada, que és excessiva. Jo he arribat a sentir gent que parla de traïdors i coses d'aquest estil que em sembla una autèntica vergonya que algú parli en aquests termes. Per tant, jo personalment crec que les llistes unitàries són importants i que poden ser un bon instrument i que especialment en determinades eleccions haurien de fer-se servir. Ara, jo no discutiré en cap moment, no defensaré en cap moment la llista unitària si hi ha un partit que no la vol, perquè em sembla fora de lloc embrancar-me en aquesta discussió. Crec que ara ha quedat molt clar, o està quedant clar en el tema de l'Ajuntament de Barcelona, però en tot cas ja s'hi trobarem. I crec que en això tampoc hauríem de patir. Jo recorde, o vull recordar, el 9N, el 9 de novembre, que va ser una gran jornada, que ja ni ens en recordem, perquè anem superant jornades. Després del 9 de novembre, Artur Mas i Oriol Junqueras van fer dues conferències amb una setmana de diferència, barallats a matar entre ells, i vàrem estar, em sembla que 11 mesos, en una guerra total entre partits. I als 11 mesos, de sobte un dimecres va començar a circular el rumor de que anaven a fer una cosa que es deia Junts pel Sí, i va aparèixer Junts pel Sí. I, per tant, que demà passat, o d'aquí 2 mesos, acabe aquests partits tornant-se a ajuntar, a mi no m'estranyaria. És a dir, ho he dit abans, si demà Oriol Junqueras i Carles Puigdemont diuen s'ha de fer això, ja està.
alguna gent s'ho pot agafar dient és molt trist. Jo m'ho agafo dient és molt fàcil. És així de senzill. Per tant, les circumstàncies s'han de respectar. Hem passat unes situacions, fins i tot humanament i personalment, duríssimes, que fan que la situació sigui molt complicada entre ells. Bueno, ja està, ja trobarem el camí. A mi el que em preocuparia és que la població, o sigui, allò que deien el suflé, aquest és un suflé de ferro, el suflé no cau. A mi em preocuparia que la població es fes enrere, que no sé què, però si continuem augmentant, no està el problema, ja trobaran la fórmula. Ara, jo crec que insistir en la llista unitària obsessivament, etc., quan un partit no la vol, l'únic que fa és crear mal ambient, i per tant és millor no insistir. La pregunta de lo que dèiem la resta d'Espanya, l'intrarepublicanisme. Jo no tinc cap prova que això estigui passant. Ara sí que hi ha una cosa que està passant, que és que la monarquia cada dia està pitjor. I clar, és a dir, els escàndols són monumentals, la corrupció, Juan Carlos no s'aparta per qual, l'aparten. I ara ha passat un fenomen interessant, jo crec que molt interessant. La monarquia espanyola era el que en termes de broma es deia monarquia de balconet. És a dir, que tenies el rei, la reina mare, el rei pare, el rei no sé què, el cosí, el germà, la infanta, hi havia un balconet d'allà estar de tots. La corrupció ha obligat a que la monarquia actual ja no sigui de balconet. Només n'hi ha el Felipe, la Leticia, que és una persona molt desequilibrada, i és una desequilibrada. I les filles, no n'hi ha ningú més. I això vol dir que no tenen xarxa. Si cauen aquests ja no n'hi ha monarquia, ja no n'hi ha balconet. És a dir, Juan Carlos va caure per el que va caure, que era per la corrupció, pels escàndols sexuals, per el que digueu, és igual. I quan va caure Juan Carlos tenien una solució, que era el fill. Aquí no n'hi ha balconet, s'ha acabat el balconet. La Cristina està expulsada perquè va robar, l'altre està expulsat per no sé què, el propi pare està expulsat, en fi. I clar, això sí que és important, perquè el seu marge de maniobra s'ha reduït molt i tenim molts problemes. El Felipe, primer, el discurs del 3 d'octubre no li perdonarem la vida, però segona, és obvi que el Felipe està liderant un atac de l'extrema dreta. Com que per internet se sap tot, els mapes de les eleccions han dit que vota la Sarsuela i vota Vox. Quan tu mires per secció censal, hi ha la secció censal de la Sarsuela, que bàsicament és la família real, i és un dels jocs on guanya Vox. I aquest home, ara per exemple, s'està atorgant que hi ha una certa polèmica, doncs que ell té dret a dir qui ha de ser el cap de govern. Això no està en la Constitució. Aquest és Felipe, el pare, Juan Carlos, era una persona que mentre la deixaren fer els seus negocis i anar-se'n amb tantes dones com pogués al llit, no tenia problemes amb res. Socialistes, no sé què, tenia igual. Aquest no, aquest és un fatxa. Aquest és un fatxa. I per tant, té un programa polític. I això, en una monarquia, a Europa, al 2019, és un problema. Perquè una cosa és tindre una monarquia com les nòrdiques, d'ensenyar, la reina d'Anglaterra, quan va haver el referèndum a Escòcia, no es va pronunciar perquè no podia pronunciar-se. Era obvi que no podia pronunciar-se, no podia posar-se en contra d'una part dels seus súbdits. Aquest és el por ells. Ara, doncs ja tot tens un problema. Una pregunta i una reclamació. Començo amb la reclamació. Jo crec que ja n'hi ha prou que ens referim a la resta d'Espanya. És un símptoma del colonialisme que encara ens queda a molts fent servir aquesta expressió. Dos, és veritat que la piràmide de població li dona molta més majoria a la independència a mesura que són més joves els votants?
té raó amb la reclamació, tot i que he de dir que jo he vist molts països, molts estats néixer i és molt habitual que passen molts anys abans que aquest tipus de coses es perden. El tema de la piràmide d'edat és cert, però em deixarà matisar-ho. És veritat, tots els estudis són implacables en aquest sentit, que com més joves més independentistes i per tant, diguem que si la batalla fos a llarg termini, que jo crec que no estem parlant d'una batalla a llarg termini, jo crec que estem parlant a curt, però si la batalla fos a llarg termini està molt guanyada. Jo crec que a més que n'hi ha un fet clau, que és l'1 d'octubre. L'1 d'octubre a mi m'agrada dir que més que un trencament polític és un trencament sentimental. Mai més. I n'hi ha tota una generació de catalans, o diverses generacions de catalans, que mai més s'ha acabat. No n'hi ha, i per tant, en aquest sentit, és cert que el pas del temps ens fa guanyar. Jo crec que això és important. Ara, a mi m'agrada reivindicar a la gent gran. I crec que és molt important que entenguem aquest fenomen. Precisament abans comentàvem l'Escòcia. A Escòcia, la gent gran va frenar la independència per por. I jo he conegut molts països on les reformes, on les revolucions han estat frenades per la gent gran, perquè n'hi ha unes condicions sociològiques o inclús probablement vitals que fan que siguin més moderats o que tendisquen a ser més conservadors. El cas de Catalunya és impressionant. La gent gran lidera. I això és molt bèstia. Jo això no ho havia vist enlloc. Vaig al poble que vaig i això que faig jo cada setmana. Qui organitza els actes és gent gran. La gent jove apareix quan toca. I això és la sort que tens la gent jove i apareix el dia que toca. Però penseu que a Catalunya, ara no ho sé, però fa uns mesos m'explicaven que a Catalunya n'hi ha mínim cada dia entre 20 i 25 actes independentistes. Mínim cada dia. I els organitza la gent gran, i els fa la gent gran. Lo d'Estrasburg serà un èxit, malgrat ser dimarts feiner. Per què? Perquè els jubilats aniran. I el que estan fent la gent gran a Catalunya és increïble, absolutament increïble. I a mi m'agrada reivindicar-ho, perquè crec que hem de posar en el lloc que correspon a això, perquè a més té un valor extraordinari. Perquè la gent gran, jo, almenys, el que jo he entès de parlar amb molts d'ells, és que la gent gran és gent que es va creure que la transició era veritat, que es va creure que Franco s'havia mort i que anàvem a una democràcia. I ha sigut capaç de fer dues coses molt difícils. La primera, tindre la humilitat suficient de reconèixer que es van equivocar i que els van enganyar. I la segona, ser tan valents de dir jo no me'n vaig sense arreglar. Això és brutal. Que tinguem al nostre país una generació de gent, la gent de més de 70 anys o de 65, ja no sé, perquè jo ja m'acosto, ja vaig tirar poc amunt la xifra, tan valenta, tan honrada, tan capaç, tan generosa. No sabem el que tenim. És un do, és un miracle, és una cosa que, sobretot quan la compares amb el que està passant als altres països, aquesta gent mereix que guanyem la independència dilluns, no d'aquí 10 anys, dilluns, perquè són els que més estan treballant per fer-la. És de veritat impressionant. Jo crec que és una cosa que per més, no sé si la paraula és homenatge, però per més homenatge que fem a tota aquesta gent, mai en farem prou, perquè són el motor real del canvi al país i s'ha de ser molt valent per fer el que estan fent, però molt. I jo crec que això és una cosa que nosaltres hem de posar en valor, perquè té un valor extraordinari. Jo tinc una altra pregunta. Com a membre de la CUP aquí exterior a Mèxic, m'agradaria saber també que posessis en valor una mica el paper de la CUP en tot aquest tripijoc, tota aquesta combinació malèfica que tenim després electoral, que pugen, baixen, que ens té molt preocupats alguns, però d'altres pensem que és la mobilitat. I d'altra banda, un avís abans que marxem,
que hem comentat abans, i és que la repressió institucional per part d'Espanya no només afecta a Catalunya, al País Valencià, a les Illes, sinó que també la tenim aquí, a casa, aquí a Mèxic. I és que ens han cancel·lat la xerrada que s'hauria d'haver fet dimecres que ve. El dia 12 de juny, a les 11, estava prevista de fer una xerrada sobre sobiranisme, parlar del sobiranisme, debatre com està la perspectiva, una mica el que estem fent aquí, però amb acadèmics nostrats, com el doctor José María Murià, com l'Eulàlia Agnana Rivera Carbó, l'Ignacio Sosa, de la UNAM també, i el Cuauhtémoc Cárdenas, l'ingeniero. Això s'havia de fer a la Direcció d'Estudios Històricos de l'INA i per pressions, sembla, de l'ambaixada espanyola s'ha cancel·lat l'acte. Això ja ha passat fa 2 o 3 mesos, també vam tenir l'ocasió que a la Universitat Iberoamericana, que és privada, també es va cancel·lar un acte perquè apareixia per Skype el diablo en persona, el chamuco catalán, Carles Puigdemont. També es va haver de cancel·lar. Llavors hem de ser conscients que la repressió no només toca allà, ens toca aquí, ens afecta a tots, i que també ens toca mobilitzar-nos una mica pel tema. Evident. I en això, si m'ho permeteu, diré el mateix que dic sempre allà. Espanya, hem arribat a un punt en què Espanya ja no ens pot derrotar, però nosaltres podem perdre. Ells no ens poden derrotar, però nosaltres podem perdre. I només depèn de nosaltres, i només depèn de que siguem capaços d'aguantar la repressió. I per tant, si ens suspès aquesta xerrada, la torneu a fer tan aviat com vulgueu, i multiplicada per 4, i ja està. I penseu que tot això, a més, alimenta el malestar de la UNAM o de qui sigui. Us explico una anècdota perquè vegeu a quin nivell arriba la bestialitat. Ara no recordo quan, però fa un temps em va convidar la Universitat d'Oslo a un debat amb uns professors d'aquella universitat, a més ferotgement antiindependentistes, va ser un debat molt divertit al final. I l'ambaixada d'Espanya va enviar una carta demanant que prohibiren el debat. Em va cridar el rector de la universitat i em va ensenyar la carta i, evidentment, el rector estava indignat de que a algú se li ocorregués pensar que una universitat podia no debatre sobre alguna cosa. Estava, en fi. Però la carta de l'ambaixada espanyola era molt divertida per 2 detalls. Un primer, que estava en castellà. L'ambaixada de Noruega, l'ambaixada espanyola a Noruega enviava a la Universitat d'Oslo una carta en castellà, cosa que el rector va apreciar en el seu exacte matís. La segona, que em va indignar a mi, i el rector encara riu, és que deia que es prohibís la conferència perquè el conferenciant anava a defensar l'autonomia de Catalunya. Jo em vaig indignar, perquè no defensaré en la vida l'autonomia de Catalunya, perquè s'ha cregut aquest home, no? Però imagineu, l'ambaixador d'Espanya a Noruega no sap distingir entre l'autonomia i la independència. Per tant, el tema el xanxullo diplomàtic espanyol dona per molt, feu la conferència, feu-la i ja està. La demanda de la CUP respon, si me permets respondre també després una mica sobre Junts per Catalunya i Esquerra, perquè si no es podria malinterpretar el que direm. Jo crec que estem en un moment de confusió molt gran. A l'haver-se plantejat, primera, al no haver rematat la feina, si el 3 d'octubre s'hagués proclamat la República, avui seríem un estat independent i ho sabem tots. Això. Segurament, si el 10 d'octubre s'hagués proclamat la independència, segurament hauria hagut les condicions per ser independents. El 27 d'octubre ja era molt difícil. Tot i això, hem d'agrair a aquesta generació de polítics que se la van jugar i van proclamar la independència. Que els està costant la presó i l'exili, que no és poc breu. Però és cert que es van equivocar. El president Puigdemont, per exemple, ho ha reconegut. El dia 10 em vaig equivocar amb allò del minut amunt i avall. També és veritat que quan ho expliquen era molt difícil.
president Puigdemont, que si la Unió Europea li diu, com li va dir, suspèn la independència i obligarem Espanya a un procés de debat, doncs jo no sé què hauria fet si haguera tingut al telèfon la mateixa proposta, o segurament hauria fet el mateix, no? Ara ja ho sabem, però en aquest moment era molt complicat. Bé, el cas és que el 27 van ser capaços de proclamar la independència, i això és molt important. La independència està proclamada, la república està proclamada. No està activa, no està reconeguda, però està proclamada. I el Suprem tremola. Ara, és obvi que el que va passar després va ser un desconcert, perquè es va improvisar. Tot estava preparat, aquesta frase que no hi ha res preparat, això és mentida, estava tot preparat. Ara estava tot preparat per fer-ho en unes determinades circumstàncies que el dia 10 existien i el 27 ja era clar que no a la vista de tot el que estava passant. I aleshores va haver d'improvisar. I la improvisació va ser molt tota la teoria del dòmino que diuen de tombar Espanya pegant la volta per Europa. Això va trencar el govern. El govern ja estava trencat abans, ja n'hi havia sectors molt disconformes entre ells, però el va acabar de trencar i evidentment el preu humà que la gent està patint fa molt difícil les coses. Els que estan en presó, els que estan tancats, o els que estan a l'exili, clar, és molt difícil la situació. Després hi ha hagut, cada un escapar de la manera que ha pogut. Jo crec que Esquerra Republicana, sobretot, ha fet aquesta teoria de que ara li tocava manar a ells i ha invertit l'esforç en això. I per tant, era necessari que acabi el judici i que passin les eleccions. Ara ja hem arribat a aquest punt. I ara veurem què passa a partir d'ara. En aquest punt, la meva anàlisi sobre la CUP... jo crec que primer hem de dir un parell de coses molt importants. Primera, la CUP ha estat l'element de canvi de la vida política a Catalunya. I això no es pot discutir. La CUP ha introduït unes regles de radicalitat democràtica inexistents fins aleshores, fins i tot en l'Esquerra Republicana, que són extraordinàries cara al futur que volem tenir, perquè jo crec que nosaltres el que no volem és que la república sigui una Espanya petita amb tots els defectes d'Espanya, però més petits, això no ens interessa. En això la CUP ha jugat un paper únic. Ara, això li ha creat uns problemes únics. Per exemple, el fet que no et pugues tornar a presentar ha fet que persones d'un altíssim valor polític, només nomenaré el David Fernández, no puga exercir el paper que moltíssima gent voldria que exercís. Amb la qual possiblement no ho sé si és inevitable o si la teoria ha superat massa la pràctica. Després jo crec que la CUP ha patit una divisió molt gran entre el que seria Endavant i Poble Lliure, és a dir, entre l'ànima més comunista que en algun moment fins i tot no veu clara la independència i l'ànima més nacional popular, etc. I això ha marcat molt la CUP. I crec que últimament s'ha perdut, que està perduda, que no sap on està. Jo crec que n'hi ha hagut uns problemes. El desconcert de la CUP davant de la realitat posterior al 27 d'octubre s'ha transformat en algunes actuacions que se poden entendre des de l'intel·lecte, però que en la pràctica li han fet molt de mal. No presentar-se a les eleccions espanyoles li ha fet mal. I s'ha vist en les municipals. Perquè desapareixes del mapa, és a dir, no estàs. I és veritat que després que intenten tapar tot això, és veritat, però si ja no estàs, és molt més difícil encara. I després crida molt l'atenció això de les dues ànimes, és a dir, la CUP de Barcelona, per exemple, que era una CUP amb la qual era molt difícil arribar a entendre's, perquè era molt... Jo sempre recorde, n'hi ha un text molt bonic de Sartre que fa la distinció entre radical i extremista. Diu, és que l'extremista se situa a l'extrem voluntàriament. El radical va a l'arrel. Són dues actituds completament diferents. No és el mateix. La gent tendeix a confondre-ho, però no té res a veure, no? Jo crec que n'hi ha una CUP extremista, i Barcelona era molt clarament així, que ho va pagar molt car, i una CUP brutalment radical que en canvi ha tret resultats magnífics.
ha repetit a Berga, en pobles petits, a Arrasa, a Verges i un altre poble de l'Empordà. La CUP n'hi ha un d'aquells pobles que ha guanyat tots els escons en joc, tots, del primer a l'últim. Clar, jo veig una confusió molt gran ara mateix des de la CUP que no sé com es pot arreglar. Poble lliure està al Consell per la República, endavant no vol saber res. Bueno, n'hi ha una confusió molt gran. Ara, aquesta confusió també està passant en Esquerra i Junts per Catalunya. També dins d'Esquerra i dins de Junts per Catalunya coexisteixen coses que no tenen, que és que no entens com coexisteixen. Com pot coexistir, per posar un exemple extrem, com pot coexistir la Marta Pascal amb Carles Puigdemont, és un misteri quasi religiós, jo què sé, no sé d'interpretar-ho, no ho entenc. O com pot coexistir una part de la direcció d'Esquerra absolutament obsessionada en fer un tripartit d'esquerres amb unes bases que els diuen que la unilateralitat és l'únic camí, que ho voten i que la direcció s'ho passa pel forro, doncs tampoc s'entén. Jo crec que tot això té molt a veure amb la confusió. El que ens ha passat és molt gros, és molt bèstia el que ha passat. I aleshores, els que estan en primera fila, perquè els polítics són els que estan en primera fila, els que estan en primera fila, jo ho entenc, que estiguen sobrepassats pels esdeveniments. I el que sempre us dic és, vale, respireu, aneu a pegar una volta, fumeu un cigarro, beveu un tequila, feu el que toque i torneu a entrar i diguem entre tots cap on tirem. Perquè fixa't, de fet, que això també passa en l'ENSE, també passa en Òmnium. Totes les certeses que existien l'1 d'octubre del 2017 també són dubtes. Totes, excepte el poble, que cada vegada que posa la papereta diu endavant. Doncs, escolta, deixem-los també, jo tendisc a tindre molta empatia amb els polítics. Deixem-los que relaxen, que ara han de digerir molta informació, i un cop la gent digerit de dir, jo què sé, per exemple, això d'Esquerra i Junts per Catalunya, doncs és que ha quedat claríssim. Esquerra guanya de carrer les eleccions espanyoles, perquè és el partit organitzat, que és el on va, no sé què, tal i qual. I Puigdemont arrasa les europees. Ara faré una broma, La solució seria Puigdemont dirigint Esquerra Republicana. Ell, i aniria a mi, això. És una broma perquè evidentment això no pot passar, Però bueno, vull dir, deixem-los que troben el camí. Jo crec que ara, haver acabat el cicle electoral i les conseqüències d'haver acabat el cicle electoral per Esquerra Republicana, si finalment ha de colar amb els vots de Ciutadans i el PSC l'invispa a l'alcaldia Esquerra Republicana, home, tot el discurs aquell d'eixamplar la base de les tases comuns se l'haurà de rebutjar, crec jo. I Junts per Catalunya ha d'entendre una cosa molt clara, que és que el president Puigdemont trau 4 vegades més vots que els seus candidats. Per tant, han de repensar-se també què estan fent. Jo crec que en aquest sentit, per això te deia que parla de la CUP si podem parlar de tots, perquè crec que la situació de confusió és molt generalitzada. És un moviment molt transversal, llavors hi ha moltes aspiracions molt diferenciades, contraposades. No sé si ara estem al camp de preguntes. Jo l'avió és dilluns. Està tot el dia. Sí, arrel del que acabes de dir, està bé fer una anàlisi dels partits nacionalistes. Em voldria preguntar als autonomistes exactament què passa. O sigui, estic veient que hi ha alguns que tenen molt d'èxit a Catalunya. Podria ser el cas de Ciudadanos. O sigui, en el sentit que aquesta gent aconsegueix vots. Crec que és un plantejar que s'hauria de conèixer. O sigui, vull dir, en el sentit que... No sé què faig. Hola. Sí, bueno, em referia...
Bé, volia dir el tema aquest, per exemple, no sé, jo estic veient el partit, jo puc entendre una mica dins de Catalunya que estem rebent, que hi ha una situació molt dura, una situació de mancances democràtiques, puc entendre una mica, per exemple, el Partit Socialista, que pugui dir és que nosaltres representem el poble, els obrers, la base, no sé què, i nosaltres no us abandonarem. Però Ciutadans, que és un partit elitista, per exemple, no sé, no acabo d'entendre quin és el secret del seu èxit. Gràcies. Ràpidament, volia fer una pregunta, que és que Catalunya sí que es pot va ser un partit clau en la situació de Catalunya, de l'aprovació de la llei de transitorietat i l'aprovació de la llei de referèndum, i de fet es van trencar a la meitat de la llei de referèndum. Jo vull preguntar què ha passat amb Catalunya sí que es pot i també què ha passat amb Alternativa Iniciativa Catalunya dels Verds, ICV, que també ha desaparegut de l'escenari polític català. En això ens passa una mica el que ens creguem les notícies massa, sobretot les notícies intencionades, i posa dades sobre la taula. Ciutadans el 21D va guanyar les eleccions, o sigui va ser el partit més votat, no va guanyar les eleccions perquè no va poder formar govern, però va ser per dos motius, bàsicament. Primer, perquè tots els partits espanyols es van posar d'acord en que calia votar a Ciutadans. Segon, perquè el finançament de la seva campanya no s'ha vist mai una cosa semblant.